President de la Generalitat té la paraula. Senyor president, senyor diputat, evidentment que la Generalitat, afortunadament, té molts anys d'existència i molts anys per davant. I, per tant, segur, molts anys per davant, senyor diputat. Vostès pensen que si vostès no governen s'acaba el país, però afortunadament no és aquesta la percepció de la majoria dels ciutadans. Vostès es pensen que el país és seu, que els que som aquí som uns usurpadors. Això és el que pensen vostès. Vostè s'ha delatat i delata el que pensen alguns de vostès. Alguns de vostès, dic no tots, perquè també sé que hi ha persones que no pensen això. I per tant, miri, estem avançant, senyor Mas, i també estem avançant gràcies a vostè. Avui feia un repàs. És pràcticament avui demà l'últim ple abans d'estiu. Les lleis que hem aprovat, 10 lleis. Si exceptuem mesures fiscals i pressupostos, 8. Aquestes lleis s'han aprovat amb el suport dels partits que donen suport al govern i amb el seu suport. I jo le vull agrair. Vol dir que vostès han fet un esforç, però també m'haurà de reconèixer que nosaltres també. Que lo de la mà estesa no era pura i simplement una cosa per dir el debat d'investidura. Convindrà amb mi. Dit això, la mesura anunciada per al president del govern, Rodríguez Zapatero, que encara no sé com s'instrumentarà, no ho sé, no sé si vostè ho sap, jo no, a mi em sembla molt positiva, perquè jo crec que les polítiques de suport a les famílies són polítiques que qualsevol govern progressista les ha de valorar positivament. I em considero president de Catalunya, però des d'unes posicions progressistes, com vostè sap.